Aquest mes, febrer comodíssim. Aprofita aquests dies per gaudir de la comoditat que necessites tu i els teus peus amb preus anticrisi. Descomptes especials de fins al 50%. Peus cansats, delicats, amples especials. Calçat especial per plantilles. Recordeu, amb descomptes de fins al 50%. Febrer comodíssim, a Calçats Comodíssim. No ho deixis passar.